La meva història amb en Tinc succeeix al bar Canigó del barri de Gràcia de Barcelona, on estic amb uns amics flamencs i catalans, i se'ns apropa una noia japonesa, no sentim el que ens diu, i un dels flamencs i un català li pregunten en anglès què demana. Alhora que un dels amics catalans li fa la mateixa pregunta en català. Llavors, la noia japonesa es dirigeix al que li ha parlat en català i li contesta en català. Val? Doncs fantàstic. Llavors estem xerrant i ens explica que ella parla català però no viu a Catalunya, que ella viu al Japó i que ha après el català durant 2 anys, una hora a la setmana, però el seu català és fantàstic. I ens explica que han set 2 professores, una de Berga, una de Vic, a la qual cosa també explica el seu accent tan preciós. Però aquesta no és la qüestió. La qüestió està en que ella ens ve a dir que està molt contenta perquè un dels catalans li ha fet la pregunta directament en català i que això doncs no li acostuma a passar i que li ha sorprès, perquè a tot arreu on va, als països que visita, doncs sempre la interpel·len, li parlen amb la llengua del país, i després, si no l'entén i l'altre sap anglès, doncs acabem parlant en anglès, però no d'entrada, i que en canvi ve a Catalunya, parla català i que es troba que molts catalans no inicien la conversa en català i que per això estava tan contenta d'haver trobat algú que sí que ho fes, i la qual cosa, doncs, a partir de llavors li diem la lliçó Nanako, mantinguem el català, perquè no sabem mai la sorpresa fantàstica que ens podem endur.